Hola, soc Míriam Vallès. Jo soc metge de formació i des de fa uns 10 anys em dedico a acompanyar sobretot a dones en l'entorn de ciències de la salut a com millorar aquests aspectes de lideratge. És important que totes aquestes creences del passat que ens han limitat, que ens han ancorat en uns rols que no ens permeten tenir visibilitat i que no ens permeten estar en llocs de direcció, de presa de decisions, és important que les sobrepassem, que siguem conscients i que siguem capaces de trobar maneres de seguir endavant i seguir lluitant per trobar el lloc que ens correspon. El que m'agradaria molt és que aquestes formacions i sobretot el procés d'acompanyament que estan fent les mentores ajudés a les mentorades a créixer, a empoderar-se, a creure's que poden ser el que vulguin. Hem aconseguit moltes coses, seguim lluitant per aconseguir-ne més.